Ens fa molta il·lusió que treballis amb nosaltres. Aquí tens el contracte. Contracte temporal, suposo. En aquesta empresa només fem contractes fixes amb alta a la Seguretat Social. I 40 hores setmanals, eh? I si faig hores extres, les cobro? Per descomptat. I els festius paguem el doble. Ah, ja sé on és el parany. No tindré vacances. 30 dies de vacances pagades i 10 dies més per afers propis, evidentment. Ah, miri, estic embarassada. Ui, quina il·lusió! És nen o nena? Nen. Ui, moltes felicitats. Doncs miri, tindràs 16 setmanes de baixa per maternitat i reducció d'horari per lactància. I si fa falta, jo mateix li dono el biberó. Sí, sí. Jo és que em pensava que això sí. Era un museu d'història, no de ciència-ficció. Sí. A veure, així, més o menys, eh? Però així és com funcionaven els drets laborals dels treballadors a finals del segle XX. Eh? Sí, qui ho té. I això que hem vist aquí? Sí. No, això és un taller de xinesi. No, escolti, no barregi coses, home. Sí. Sí, escolti, i això que ha dit aquella noia abans vacances pagades? Sí, vacances, sí. No, les vacances, jo us ho explico, eren 30 dies anuals, en els quals el treballador cobrava per descansar. Oh, que fort! El meu avi encara plora quan ho recorda. Sí, imagina't. Sí. Anaven de vacances a Salou. Però com és que es van acabar aquests drets? Sí, molt fort. Amb la gran crisi del 2010, els empresaris van dir que calia reduir els drets laborals. I els governs, per tal de crear ocupació, ho van acceptar. Bé, és hora de plegar, eh? Ah, senyor director, sí? No? Senyor director, encara queda estona. No. No, em penso que no ho has entès. Ah. És hora de plegar per tu, eh? Estàs despatxat. Sí. Mm? Què he fet jo? No res. Però mira, això és el que diu el teu contracte. L'empresari podrà despatxar el treballador si es lleva de mala lluna. Sí. I avui m'he llevat de mala lluna! Ho veus? Té, aquí tens la teva indemnització. 3 euros menys un d'IRPF, total, 2 euros. Perdoni, això de la Seguretat Social existia o és llegenda urbana?